Ei, és aquí una vida d'Agario amb el meu amic Ivan. Hola. I avui anem a tornar a jugar a Agario. I per als qui no sàpiga com jugar amb els seus amics, només han de posar a Party, un que doni a Create i un altre a Join, i que posin el codi que li surt aquí. Vaig a fer en gros això. I vinga, Ivan, li donem. Perfecte. Ves-te'n baix cap a la dreta. Baix a la dreta, Ivan. Que no te mengin, I hem pensat fer un nom conjunt, que crec que hem menjat l'Ivan i jo, que és tocapilotes. I la veritat és que el meu ratolí no va molt bé, no sé què li passa amb les piles, però mira, Ivan, on estàs? No sé molt bé, m'he perdut un poquet. Vale, arriba a un borde i m'ho dius. Crec que estan anant cap a dalt, no? Crec que sí. Cap a dalt a l'esquerra. Quan toquis el borde m'ho dius, vale? Per aquí tinc més. Vinga, perfecte. Ja està. Vale, intento, Mare meva, que me posen coses del Ciclaud i ara perdo la connexió una altra vegada. Mare meva. Ui. Que no te mengin, Ivan, sobretot, mentre... És que el meu ratolí no sé què li passa. Crec que vaig a canviar de ratolí. Vaig a canviar de ratolí un segonet. A veure si ara me va bé. Jolín. I ara és que no sé què li passa ara. No em va, o què? Ah, ja sé per què. És que està configurat, Mare meva. Espereu que he fet un fallo més gros. He agafat el ratolí de l'ordenador que té ara mateix l'Ivan i s'ha connectat amb el seu ordenador. Anem a veure si ara... Ivan, jo estic baixant a la dreta, que no te mengin sobretot, que jo ja m'he menjat a una persona i anant cap allà. I Cloud, mare meva. Oh, 2 persones m'he menjat. Jo m'he mort. Ai, Ivan, vinga. Jo ja estic tocant el borde d'aquí de dalt i ara només me falta tocar el borde de baix. Perfecte, mare meva, m'estic aquí fent gegant. Espera. Aquí hi ha gent grossa, No, vamos. No, m'ha menjat. Ai, a veure, és que jo no... Merda, m'han menjat. És que jo no arribo ni a tocar el borde. Ves cap a baix a la dreta, Quan arribis, m'ho dius. Vinga, estiu aquesta persona, perfecte. Ai, no sé si us he dit, perquè ara la memòria no la té molt bé, que hem fet un nom conjunt. Toca jo i pilotes n'Ivan. Toca pilotes. N'Ivan ja està en el borde, vale. Ara ves cap a baix, jo estic anant... No, que no me mengis. Vale, perfecte. Que no se m'ha perdut la connexió, M'han menjat. És que... No. He arribat. Vinga, vale. Jo estic intentant arribar, que no te mengin, sobretot. No te quedis parat, No, jo me mataré per aquí més clar. Vale, jo estic aquí intentant anar en el borde, però és que a vegades sembla que el mapa d'Agario és gegant i que mai... Ivan, crec que estic baix, només em falta anar cap a la dreta. A veure si te veig. No me mengis, Jumbo, no. Que estic gravant un vídeo, sisplau. Vale, perfecte. Vinga, encara podem, Ivan, encara podem. No me mengis, Ah, te veig! Hola, toca pilotos. És més gros que jo, Vinga, no! Vinga, hem d'anar per aquí junts, Juntets. A intentar fastidiar l'altra gent. Ara... Oh, cuidado! No pot ser! Una vegada que ens juntem, ens mengen. Ai, no. Vinga, jo torno a anar cap on sempre, a baix a la dreta. De què color ets?
Soc de... Jo també. Bueno, un vermell taronja, No sé, crec que és un taronja vermell. Més o menys un taronja vermell. Jo estic... Ara només em falta anar cap aquí. Vaig a la dreta, Que no te mengin. Oh, sí. Oh, no. T'has fet gros? Merda. Un que tenia una galleta de mazapán d'aquella, no? Doncs m'estava donant menjar tot i jo intentant menjar el menjar que donava. Menjar el menjar que donava tu. Jo he provat... Ai, que m'ha menjat. Vinga, Ivan. Ostres. Ui, que m'ha menjat una. Ai, no mengis. Jo estic en el... No, m'ha menjat. Si arribes a baix a la dreta, avisa'm que jo vaig en... Jo era on tu eres. Ja. Ui, com menys que... Estaria molt, però que molt bé que hi hagués un botó no per anar més ràpid. Oh, m'he menjat un. Molt bé. Què t'has menjat? En Protein o què? Sí. En Protein... Steam Pro som nosaltres. Ui, quantes pilotes. Quantes pilotes per amb pilotes. Vinga, m'han menjat una altra vegada, no pot ser. Vinga, Ivan, que no te mengis. M'han menjat Jumbo. En Jumbo fastidia molt, Jo ja m'he menjat unes quantes vegades. En Jumbo és en tocapelotes. En Jumbo. En tocapilotes de veritat, però sense el nom tocapilotes. Vinga, jo estic anant una altra vegada cap a baix a la dreta a veure si mos tornem a juntar, perquè ara diuen, però què fan aquí amb un nom toca i ens altrapilotos? Però quan mos juntem ja veuran. I me'n menjo un gatet que es diu Kenny. Avui no és el nostre dia de sort. Que no te mengi, és un dimoni, no? És què? El que te volia menjar abans. Sí. Va. No m'ha menjat. Vamos. Jo estic, Com m'he escapat! Una corona. Com m'he escapat! Has de veure els vídeos, de veure la meva pantalla. Com és... Mare meva. Jo estic per aquí, M'ha menjat una altra vegada el gatet aquell que es diu Kiri, no sé com es diu, però ha estat un gatet. Jo t'espero, que estic gros. Vale. Donem un poc de menjar, en arribar, que No sé, necessito... perquè el que tenia Jumbo, el dibuix, Sí? hi ha un altre i està per aquí. No sé si... Ui! Vamos, no m'ha menjat! Lag. A vegades el lag fastidia molt. Vinga, jo només he d'anar a la dreta, Jo estic anant. No. Que no te mengi, que jo estic arribant per aquí. Vinga. Dimonis. No, m'ha menjat una banana. És banana. el que t'avisava, que tinguis cuidado. Ai, no, és dimoni. Dimoni, que abans te'l podíem menjar. No. Mare meva. Però he anat a per un i m'han agafat tots. he estat mirant la teva pantalla i, ostres, quin espectacle! S'ha fet gegant una sargantana, tu. Anem a veure si nos podem juntar i tallar els vídeos perquè se farà molt pesat, això. I, bueno, a veure si nos podem juntar. He vist una aranya, crec que t'ha menjat una aranya, no? Sí. Crec que l'he vist. Sí, no m'han menjat. Baix a la dreta, Te donarà el menjar. No, m'ha menjat una sargantana. Jo per aquí, al camí, m'he hecho un poc. I una sargantana. Bueno, jo crec que aquesta quan me mengin, quan vos mengin... Ui, m'he menjat un. Perfecte. Dos. No, aquí hi ha un peix que se diu Benny, que és gegant. I aquí una aranyeta que es diu Hero. Hero. O Hero, no sé. O Hero. Ui, no. Hi havia... Ai! Vinga, Ivan. Hi Alerta, havia un que posava hola, XD. Mr. Creeper. Quasi me menja el troll. I allò quasi me menja... Bueno, quasi me menja, no he vist. Estic en l'esbordi, no, Mr. Creeper, no me mengis. Ara només me falta anar cap a baix. No. Ivan, jo ja estic, hola, Jo ja estic, Ivan, estic. M'ha menjat Mr. Creeper. Per què m'ha menjat Mr. Creeper? Que m'estan acurrulant. Ara ves cap a baix, que estàs en l'esbordi, No puc, que vamos, una bona causa. Vinga, sisplau, no me'n mengi. Mare meva, Pues a mi m'ha... Ui, que m'ha menjat aquest. Jo he vist una serp aquí gegant. Ai. A veure. Vinga, m'he menjat una persona, m'he menjat a un que es diu Thunder, m'he menjat a una altra persona. Soc gros, Soc gros. I jo també. Mira, en Kenny.
En Kenny. Kenny. Jo l'he vist abans, jo estic baixant, Jo Ui, quasi... Vinga. Aquest no. estic baixant aquí. Fox, Oh, no, Roxy. que me menja un tigre aquí gegant. Jo estic Vinga, aquí. tigre, no me mengis. Jo estic Tigre, aquí no a me baix, mengis. Vine. O que me menja una estrella gegant. A baix. Aquí hi ha una muntada. No. No, m'ha menjat. Marquipa, aquest. Ah, Marcripa, aquell. Sí. Jo també menjo. Ah, sí, Cripa. M'he equivocat de nom. Jo també m'ha menjat, Jo estic... Ai, pilotes. Ai, taca. No. A tu hi ha un que se diu com tu. T'he vist! Estàs aquí, Ah. pilot! L'has menjat. Bueno, aquí amb les feines, dia, crec que ja podríem deixar, no? Ai. Aquí intentant fer tiri, va? I jo me menjo Aníbal, mare meva, tu. Una vegada... Ja. Bueno, Bueno, jo crec que podríem deixar aquí el vídeo, no? I un altre dia tornàvem a fer un vídeo de Gario, que jo personalment m'ha agradat molt. Ah, jo també. I no, crec que me'n puc menjar. Vale, no. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. I fins un altre. Adeu!